Bé, ara és com un final de cicle, no? De Brimpass, un cicle que ha durat doncs, 20 anys, que va començar així a l'Institut Benlliure, i ara doncs, sentíem la necessitat d'aturar aquest viatge que hem fet quasi bé seguit, sense aturar-nos, i decidir què volem fer amb el grup. És una aturada indefinida, no volem marcar-nos dates, i bé, com tu dius, pues, s'obrin noves vies, cadascú pues, obri nous projectes, noves experiències, noves aventures, i ja veurem què passarà, no? Però estem oberts a tot i tampoc, doncs això, no volem dir molt més, perquè tampoc és que ho sabem, no? Sabem que volem parar indefinidament i d'aquí uns anys, pues, ja dir, pues, definitivament s'acaba o no, o fem alguns concerts, o bueno, no ho sabem. És complicat. És complicat. Bé, la veritat és que per a nosaltres hem crescut amb el grup. Nosaltres des de que teníem 15 anys estem amb les guitarres amunt i avall, i haver aguantat 20 anys ja és en si una victòria, no? I no només això, sinó haver crescut amb tota una societat que ha sigut valenta malgrat el context, no? Advers i les situacions complicades que hem viscut, haver aguantat, i no només haver aguantat, sinó haver crescut en general, l'escena tant cultural com a nivell de mobilitzacions ciutadanes, de moviments socials, per a nosaltres tot això és una victòria que compartim amb molta altra gent, no? Brimpass és una part més de tot un teixit resistent del País Valencià que ha aguantat molt i que ha tirat endavant sense complexos i que això és una victòria de tots i totes, no? I bé, per a nosaltres també, evidentment, doncs, ha sigut una experiència personal també molt positiva, doncs, haver conegut el país de dalt a baix, perquè hem viatjat molt i hem pogut conèixer tots els pobles del nostre país i compartir amb gent com nosaltres a tot arreu, i a més haver viatjat fora i donar-te compte de que el valencià i la nostra manera d'entendre el món no era una qüestió exòtica o molt folclòrica. O molt folclòrica, sinó tot el contrari, no? Que és una cosa que la gent fora ho entén, ho compartís i a més te respecta molt i agraeix molt el que tu dones un pas endavant amb la teua cultura com a bandera, sense cap tipus de complex. Doncs sempre queda per fer moltes coses, no? I sempre queda molts llocs on anar i molts països que visitar, però també moltes comarques i molts pobles on ens agradaria haver anat, molts concerts que ens agradaria haver fet que no es van poder fer, però bé, si d'alguna cosa estem orgullosos és, com diu Miquel, d'haver trencat aquests prejudicis i aquestes fronteres que se'ns volien imposar quan van començar així a l'institut, quan teníem 15 anys i semblava que el que volíem fer no nosaltres, sinó la nostra generació en general, era impossible, que les coses no canviarien mai. Estem orgullosos de que les coses han començat a canviar i que cada vegada hi ha més gent jove que s'està unint a aquesta batalla, no? El que queda per fer és, doncs, que les coses, que la societat es transforma en la veritat, de veritat, que el nostre poble tingui els seus drets nacionals, culturals, en plena normalitat, etcètera, etcètera. És el que ens queda per fer a totes i tots, no? Es una larga jornada. Yo solo tomé en mis manos la antorcha que encendieran los que antes de nosotros lucharon junto al pueblo y por el pueblo. En primer lloc, sempre vam voler cantar a les coses que no s'ensenyaven o que no estaven presents o que se'ns volien negar, des de la nostra pròpia història, els nostres propis referents, com Fuster, com Estellers, com Ovidi, fins a els referents nostres internacionals, no? Nosaltres venim d'un món i d'una militància, doncs, en l'esquerra independentista, que sempre ha sigut una visió, sempre hem tingut una visió internacionalista, és a dir, sempre hem pensat que els problemes d'arreu del món són els nostres problemes i que la nostra realitat
nacional, les nostres problemàtiques nacionals estan íntimament relacionades amb les problemàtiques de tots els pobles del món i sempre, des de primera la maqueta, això està present, no? Teníem la primera maqueta que es deia Viva Zapata, per exemple, de Sant Vicenç de Batista, que deia visca els pobles i la llibertat, perquè nosaltres sempre hem sentit que les nostres llibertats són les llibertats del nostre món, no? I en això hem intentat, en aquesta voluntat, hem intentat fer les cançons. Jo penso que els viatges que hem fet, particularment doncs, a Palestina, per exemple, a Venezuela també, doncs es van marcar molt. Jo penso que tots vam tindre l'oportunitat de, d'alguna manera, fugir d'aquesta construcció mediàtica dels conflictes que estem acostumats tots a tragar dels grans mitjans de comunicació i anar allà a comprovar el que passava. No? I la veritat és que pues, a Palestina, compartint amb el Pau Alabajo, ja van ser Freixas, ja amb Nabil, el viatge pels territoris ocupats, pels llocs més lamentables de l'ocupació, com és Hebron i altres ciutats, pues, la veritat és que això t'encoratja encara més a cantar el que cantes, amb més força encara i a més. Jo diria que és esperançadora, no? Quan nosaltres vam començar l'any 93, les coses eren bé molt diferents. València era molt diferent, també el món era molt diferent. Però bé, nosaltres érem les primeres generacions de la línia en valencià, doncs veníem així a l'institut, érem més de la línia, érem... Bueno, la gent del barri, doncs, d'alguna manera, doncs, no s'entenia per què parlàvem valencià, perquè veiem el món d'aquesta manera i ens va tocar fer, com moltíssima gent de la nostra generació, una tasca molt de descriminalitzar, no? I no només la nostra cultura, sinó la nostra manera d'entendre el país i el món, no? I amb els anys, la veritat és que només podem dir que estem doncs, molt esperançats, no? Perquè si en un principi la nostra generació doncs, es movia en cercles de poca gent i anàvem a bars que érem pocs i anàvem a concerts que érem molt pocs perquè hi havia molt pocs concerts, no hi havia quasi grups de música, no hi havia doncs, ese teixit que s'ha anat construint amb el temps i ese teixit és una xarxa de resistència que engloba moltíssima gent jove arreu de nostres comarques i moltíssims centres, entitats, centres socials. En definitiva, tot un contrapoder que ha sabut resistir a aquests darrers anys i que esperem que continuï, passi el que passi, per crear una alternativa. Hem passat tota la vida amb la sarent la ferida. Hem passat tota la vida amb la sarent la ferida. És que no ho hem pensat molt, però tot els seus cicles, no? I tot té els seus principis i té els seus finals o les seues pauses o com vulguis dir-lo i també estem molt orgullosos de tota l'escena musical que hi ha avui en dia al País Valencià, que és increïble i que hi ha grups nous i de sempre doncs, que estan oferint coses extraordinàries amb una qualitat extraordinària, no? I sense suport, sense tal, i sobretot, el més important, hi ha moltíssima gent públic, hi ha moltíssima gent jove, cada vegada sembla que n'hi ha més, no? I nosaltres, bueno, jo no crec que deixem ara un buit, nosaltres continuarem treballant des de la militància, des de la base on hem estat sempre construint alternatives, col·laborant en crear més teixit i estarem així encara que no estiguem en obrint pas específicament, no? Amb tota l'experiència que hem tingut durant aquests anys, igual que molta altra gent de la nostra generació, continuarem treballant per a reconstruir culturalment el nostre país i lluitar contra aquesta minorització que ens està ofegant. Així que donem ànims a tota la gent jove a seguir a la batalla i a tota la gent de totes les edats i que les coses són complicades, però que la història del País Valencià demostra que amb voluntat, tenacitat i constància
són capaços de plantar cara i són capaços de resistir i de passar a, doncs, de resistir a començar a vèncer en determinats àmbits i, bueno, em faig a falta, així que a la batalla. L'últim combat.